passem amb l'agenda, les previsions culturals i altres informacions. Dimecres a les 6 de la tarda a la Sala de les Columnes es presenten els Casals d'Estiu 2009. A l'acte hi seran presents les AMPAs de les 5 escoles i representants de l'Ajuntament i de l'IMEC. També dimecres, dins dels actes de Sant Jordi, a 6:45 de la tarda, l'associació Pas al Camí presenta la Guia del Camí del Montseny. L'acte es farà a l'estand de la biblioteca a la plaça de l'Església. I mitja hora més tard es presenta el llibre amb els relats del concurs literari pels 8 objectius del mil·lenni. Serà a les 7 a l'estand de la biblioteca. Dijous a 7:45 de la tarda, els actes de Sant Jordi a l'estand de la biblioteca es tancaran amb una xerrada de debat sobre el futur del llibre electrònic. El debat el podreu veure a Televisió de Cardedeu després de l'informatiu. L'Esbarjo Verdi presenta aquesta setmana The Wrestler, de Darren Aronofsky, en versió original en anglès. Els passis, com sempre, són dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. Aquest divendres més cinema amb el Cinefòrum amb Ulls de Dona. El Centre Cultural projectarà 7:45 del vespre a Juno. L'entrada al cicle és gratuïta. Divendres a les 8 al Museu Arxiu Tomàs Balvei organitza una visita guiada per l'exposició El món de les papallones, amb Joan Condal. I dissabte a les 10, sortida natural per conèixer les plantes remeieres a Cardedeu, amb Maria Àngels Bonet. El preu de l'activitat és de 2 euros. També anunciar-vos que el museu ha obert un nou grup pel taller de fitoteràpia pràctica, tots els dimarts de 7 de la tarda a 8:45 del vespre. El preu és de 50 euros. Aquest dissabte a les 10 de la nit, novè memorial Andreu Cruixent al Centre Cultural. Organitza l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. I diumenge, l'Associació de Veïns de Can Serra organitza el Mercat Boig i la trobada de plaques de cava a la plaça de Can Serra, de les 9 del matí a les 2 del migdia. Diumenge, jornada de titelles al Centre Cultural amb petons de la companyia L'Estenedor. Serà a les 5 de la tarda i les entrades costen 3 i 4 euros. Recordem ara els dies de les reunions informatives sobre el casal d'estiu a cada escola. Aquest divendres, a 6:45 de la tarda, la reunió és al Mil·lenari. Dilluns vinent, a les 8 del vespre, informació a l'Escola Corbella. Dimarts, a les 9 de la nit, la reunió és a Camp Manent. Dimecres s'informarà el Save les Aigües a 8:45 del vespre. I la reunió a l'Escola Graner serà dimarts 5 de maig a 9:45 del vespre.